Tots ens trobem en cruïlles on el camí fàcil crida, brillant amb guanys immediats. Però, i si la tria senzilla amaga una trampa més profunda? L'Àlex, un emprenedor, va trobar una escletxa legal per evitar un costós estàndard ambiental, estalviant capital. Prometia beneficis immediats, menys problemes. La seva consciència xiuxiuejava sobre la reputació, però el capital estalviat significava un creixement més ràpid. Ho va racionalitzar com un negoci intel·ligent, no deshonestitat. Abans de comprometre's, l'Àlex va veure una notícia: un competidor que utilitzava una escletxa similar es va enfrontar a un malson de relacions públiques. No era il·legal, però la seva percebuda falta d'integritat va provocar boicots. La seva solució fàcil va allunyar els clients ecoconscients, convidant de l'escrutini. L'escletxa els va exposar una erosió impredictible de la confiança pública. L'Àlex es va adonar, el compliment no era només sobre multes. Era una inversió en la seva llicència social, un escut contra una reacció pública imprevista que l'escletxa no podia oferir. Va triar la integritat, iniciant el procés complet i costós. Mesos després, mentre el competidor flaquejava, el negoci de l'Àlex prosperava, reconegut pel seu compromís, atraient clients lleials. Va aprendre, el camí més difícil i transparent no només era moralment superior, sinó també estratègicament sòlid, simplificant els reptes futurs mitjançant la construcció d'una confiança inquebrantable. Resistir-se al camí fàcil i equivocat és intel·ligent. Quina elecció impulsada per la integritat us va sortir a compte? Comparteix la teva història. Dona m'agrada i subscriu-te a Catalanrepo per a més saviesa.